Salam alaikum, bon dia. Comencem el capítol 6, parlant sobre la relació de parella, sobre la unió o el matrimoni i sobre el divorci. Abans de començar, és obvi que existeixen moltes maneres de relacionar-se, de formar una família, des del punt de vista cultural i des del punt de vista històric. El missatge de l'Islam, com que pretén arribar al fons de la naturalesa humana, el que fa és donar com unes pinzellades per poder conèixer-nos nosaltres mateixos i saber què significa això de conèixer l'altre o de vincular-se a l'entorn. En definitiva, com podem transcendir una miqueta a través del que és la relació de parella o la relació amb l'altre. Després, al llarg de la història de l'Islam, sí que s'han donat concrecions des d'un punt de vista legal, institucional fins i tot, sobre el tema del matrimoni. Però això no treu que el missatge i el sentit de l'Alcorà agafin com unes connotacions gairebé cosmològiques o gairebé molt profundes i emocionals en l'ésser humà i que pretenem que en aquest vídeo quedi reflectit des dels diferents punts de vista que presentarem. Què diu l'Alcorà en primer lloc? Què vol dir unir-se a una altra persona? No es tracta, òbviament, només d'un contracte, hi ha un objectiu d'elevació espiritual, moral, de coneixement personal i a través del coneixement de l'altre. I aquí tenim un parell de leyes que són de les més importants. Entre els seus signes hi ha l'haver creat parelles d'entre vosaltres perquè trobeu calma. En àrab es diu molt el terme de sakina. I va disposar entre vosaltres amor i misericòrdia. En això hi ha signes pare que hi comprèn. Doncs aquí tenim tres objectius, no? La calma, l'amor i la misericòrdia en aquest 30-21, i després aneu cap a elles tal com la divinitat ha permès. La divinitat estima els qui es penedeixen i els que es purifiquen. Per tant, aquí està establint com uns límits, els límits que ha establert Allah, la divinitat, i després ho acaba acotant una mica amb el penediment i amb la purificació. Per tant, és un procés de creació contínua, aquest acostament cap a l'altre, aquí parla d'elles però òbviament es refereix també a la inversa, i aquest acostament cap a l'altre requereix un procés de purificació, de creixement, tal com es veu reflectit en aquestes paraules de l'Alcorà. Com a fons d'informació principal de la primera part del vídeo, hem agafat tres, les khutbes del Sheikh Isa García, traductor també de l'Alcorà, Llums sobre l'Islam, de Hamoud Abdelabdi, i el concepte de nikah, que és d'Abdel-Nur Prado. Aquí només hi hauria, són dues enes, i una U. Vale, doncs anem un rere l'altre. A través de les khutbes d'Isa García, diu, les khutbes són les explicacions que es fan els divendres, de vegades es tradueix una mica erròniament com a sermons, no? Perquè es vol assimilar una mica a les misses cristianes, però en veritat la khutba és un concepte molt més basat en el diàleg, en la pregunta-resposta, que avui dia no es manté massa. Isa García té un llibre molt interessant que es diu 120 khutbas en idioma espanyol, en castellà, i parla de diferents temes que afecten a la vida del dia a dia dels musulmans. I en la part del matrimoni cita diferents sunnes, i una d'aquestes sunnes és la següent, recollida per al-Bukhari i per Muslim. Es busquen 4 característiques en una dona amb objectius de matrimoni: riquesa, llinatge, bellesa física o religió. Escull per religiositat, ja que és més probable que sigui un matrimoni estable. Bé, en primer lloc, el tema de les riqueses, és obvi que avui dia existeix, només ens caldria preguntar, quantes parelles hi ha de diferents classes socials, interclasse, parelles que un membre de la parella sigui ric i l'altre membre de la parella sigui pobre, per dir-ho així.
la majoria de vegades, potser per context cultural comú, però no deixa de ser un factor de selecció en aquest procés de la parella. Un altre factor és el llinatge. Aquí podríem entendre diferents aspectes podem extreure, no? Que no només, clar, en el segle VII doncs, el llinatge era molt important. Avui dia això es podria traduir en la idea de formar part d'un club o la idea de formar part d'una nació, el tema de la nació, el tema de formar part d'un grup, en definitiva. La bellesa física, és obvi que això és un dels trets més importants, també connecta amb la part animal de l'ésser humà que existeix, aquesta part animal, la part de l'atracció física, no es nega mai òbviament, perquè si l'islam pretén anar al fons de la naturalesa humana, doncs és impossible negar aquesta part de l'atracció física, però tampoc es nega la part espiritual i la part que té a veure amb el concepte de la vergonya, que també és universal, igual que el de l'atracció física o el concepte de la decència, tot i que pugui ser significat de maneres diferents segons la cultura. Hi ha uns trets des de la perspectiva de l'islam doncs, que serien de caràcter universal, igual que el tema de l'atracció física, tot i que el físic tingui un cànon de bellesa diferent segons la cultura, l'atracció física doncs, sí que seria un universal. I per últim, el tema de la religió, que també es pot traduir, diguéssim, com a relació amb el cosmos, no és ben bé religió, potser hi ha com moltes connotacions al darrere, que molta gent doncs, es confondria, no?, del que realment vol dir l'islam. I aquí vol dir doncs, la relació amb el cosmos i amb la teva pròpia consciència, i és aquest el factor decisiu a l'hora d'escollir parella. Doncs va dir Muhammad sallallahu alaihi wasallam en un moment de la seva vida, que queda recollit, això és la sunna, diferents testimonis de Muhammad que queden recollits, verificats a nivell lingüístic, històric, a través de la transmissió, en fi, diferents factors. No? Vale. Doncs considera que aquest és el factor decisiu a l'hora d'aconseguir aquesta estabilitat i a l'hora d'aconseguir doncs, aquests elements que dèiem, no? De la calma, de l'amor, la misericòrdia. Vinga, un altre hadith que recull en aquest cas l'imam Ahmad. Van preguntar al profeta quina és la millor dona i ell va respondre aquella que quan el seu marit la mira gaudeix, quan li demana alguna cosa ella la fa i no fa res que a ell li desagradi. Clar, això pot sorprendre, pot portar a un judici ràpid i dir que això és extraordinàriament masclista, però quan ho contrastem amb una leia de l'Alcorà, tracteu bé a les vostres dones en la convivència. I si alguna cosa d'elles us desagrada, és possible que l'hagi decretat, malgrat això, un bé per a vosaltres. Per tant, aquí el que està dient és que pot haver-hi coses que no us agradin de les vostres esposes i que sigui una cosa per millorar d'un mateix, no per canviar. Llavors, és obvi que quan trobem un hadith com aquest, el que hem de fer doncs, és primer verificar que efectivament sigui un hadith autèntic, perquè hi ha hadiths que són falsos i això hi ha tots uns mecanismes per comprovar-ho, i després també doncs, veure com un d'aquests mecanismes, diguéssim, és veure com respecta la coherència en relació amb l'Alcorà. A partir d'aquí, doncs depèn, això els erudits van estudiant cas per cas, i pot ser que hi hagi un hadith que sigui fals, però en aquest cas es considera que és autèntic, i llavors la interpretació que cal fer aquí és que depèn una mica de la situació, com que tampoc concreta massa. És a dir, la manera de parlar efectivament és com molt radical, diguéssim, no hi ha res que a ell li desagradi, però això també és una forma habitual en tota la sunna del profeta. A vegades, per la manera de parlar, i qui més això ens passa a tothom, i si traiem les paraules fora de context, doncs, clar, llavors no s'interpreten adequadament. Llavors, en definitiva, el que s'acostuma a interpretar, i també el Sheikh Isa García així doncs ho considera, i és una mica que depèn de la situació, hi haurà moments en què es demana
un model de dona que segueixi una sèrie de virtuts que afavoreixen el model de la relació, i hi haurà d'altres en què el que es demanarà és a l'home que segueixi un model de virtuts que afavoreixen la relació. Per tant, al final, quan s'equilibra una interpretació des d'un punt de vista global de l'Alcorà i de la Sunna, és quan s'aconsegueix arribar realment a la hikma, a la saviesa de la interpretació profunda, no? Del que ens vol dir Allah subhanahu wa ta'ala i el que ens va deixar l'exemple del profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Continuant amb les khutbes d'Isa García, doncs, segons la Llei 434, interpreta que el marit ha de protegir la família, protegir en el sentit de qawam, i és una visió de la masculinitat en tant que protecció. I també Isa García matitza, perquè això a vegades es pot interpretar en clau masclista, i matisa que no vol dir pas maltracte o pressió psicològica, sinó una qüestió que tindria a veure amb una visió de gènere concreta. És la visió majoritària, pràcticament unànime dins de l'islam, però no és l'única. Hi ha altres visions de gènere que hem anat fent alguna pinzelladeta, però que anirem veient en profunditat en els següents vídeos. Per tant, en aquest cas, estic explicant la visió, diguéssim, una visió bastant estesa en les khutbes de les mesquites, i que estiguem d'acord o no en aquesta visió, des del punt de vista de la masculinitat, sí que hi ha un discurs molt matisable i molt radical en relació a la censura del maltracte com a delicte, i també al maltracte psicològic que pugui exercir l'home pel fet, per exemple, de tenir aquesta responsabilitat de manteniment, pel fet de tenir diners i tot plegat. Després ja comentarem tot el que és, ja hem comentat alguna cosa del xoc de valors culturals quan parlàvem de la majoria d'edat, i el problema és aquest, que hi ha com una sèrie de xoc de valors que sempre es produeix, tampoc és que sigui una novetat, i a partir d'aquí ja sorgeixen altres interpretacions que, insisteixo, són interpretacions minoritàries, però que també explicaré, perquè ho explico, intento explicar-ho una mica tot, les diferents interpretacions. Vinga, al mateix temps, Isa García no deixa d'insistir en la capacitat de la dona a l'hora de decidir, en general, i molt especialment a l'hora d'escollir el marit. El meu pare em va casar amb un cosí que no m'agradava, explicava una dona, el profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. Per això em vaig queixar al missatger d'Allah. En un principi em va aconsellar que fes cas de la visió del meu pare, però jo li vaig dir que no volia acceptar el que el meu pare desitjava. I ell em va dir: llavors aquest matrimoni és nul, tens dret a casar-te amb qui vulguis. I ella, això és molt interessant, aquest hadith, perquè podria acabar aquí, el hadith, i ja està. I dius, mira, molt bé, la dona té dret a decidir, però atenció al que ve després. Diu la dona: ara accepto el que el meu pare va disposar, però volia que les dones sàpiguen que els seus pares no tenen dret en les decisions de les seves filles. O sigui, aquí es mostra una dona extraordinàriament, des del meu punt de vista en aquest cas, extraordinàriament intel·ligent i indignada pel que puguin dir a vegades, perquè pel fet de fer cas del teu pare, pot ser que corri la veu de que realment ho has fet perquè el teu pare ho ha dit. I també és una mica rizar el rizo, una mica anar més enllà de l'obvietat de ser lliure a l'hora d'escollir, i també de ser lliure fins i tot en el cas de fer cas del teu pare. I després, òbviament, deixar clar, o sigui, reivindicar. D'altra banda, es pot interpretar també aquesta intel·ligència d'aquesta dona com la seva capacitat de defensar el dret de la dona a poder escollir. I realment, fixem-nos que després Muhammad ja no diu res més. Aquí podria haver-hi alguna resposta més de Muhammad, i si es recull així és que s'entén sempre dintre
de la interpretació dels hadits, doncs ja està és evident doncs, que l'opinió de Muhammad era d'estar d'acord amb aquesta estratègia, fins i tot no només amb que la dona decideixi, sinó amb l'estratègia d'exposar-ho així, no? Queda com un exemple arquetípic, no? del que representa la llibertat. Vale. Ara anem a aspectes més legals d'Elisa García, de les condicions de validesa del matrimoni. Ella en presenta 5, determinar la identitat dels cònjuges, inexistència d'impediment legal, com per exemple vincle de sang, si germans i tot això, el consentiment lliure, ja veiem més història, però ara no ens allargarem, el consentiment lliure de tots dos, la presència de 2 testimonis i que el matrimoni es faci públic, i la presència d'un representant legal de la dona. Cita diversos hadits, no? Dintre de la sunna, que són sahih, i aquesta és la posició d'Elisa García, que també insistim és de la posició majoritària dins de l'àmbit islàmic. El que passa que també jo desconec fins a quin punt, o sigui, per exemple, el cas d'Occident, doncs no sé fins a quin punt això és així o no, o està canviant, aquesta part sí que la desconec, no tenim informació d'això. Per tant, podeu consultar altres webs en castellà, en anglès, o llegir llibres i tota la pesca. Jo això no ho he investigat massa. Jo només exposo el que diu Elisa García com a expert en aquest tema. També remarca la prohibició de matrimonis temporals perquè perjudiquen la dona, convertint-la en objecte d'intercanvi. Aquesta qüestió també és pràcticament unànime dintre dels experts en l'islam. Hi ha certes tendències, jo he vist més a Anglaterra, que dirien que sí, matrimonis temporals, en el sentit per poder justificar una mica les relacions abans del matrimoni, per exemple. Bé, com a islam en català intento sempre exposar diferents punts de vista, però realment és que no he vist una argumentació mínimament sòlida que justifiqui això, en el meu cas. I per tant no l'he posat. És a dir, jo puc estar d'acord o no estar d'acord amb una o altra interpretació, l'únic criteri que jo faig servir és que no surti d'unes condicions de drets humans, que no és el cas, no opino que aquesta interpretació que jo he vist de sortir fora dels drets humans, no? Tampoc seria això, però no acabo de... I l'altra condició per a mi seria que estigui suficientment argumentat des del punt de vista de l'Alcorà, de la Sunna i tal, no? I això no ho acabo de veure. Per tant, potser si algun dia em presenten més arguments, doncs ho pugui assumir, però encara que potser no estaré d'acord, però com a mínim assumir-ho com una interpretació plausible. És això una mica, que no la veig plausible pels arguments que han donat. Per tant, no l'he posat, però que sí que animo i encoratjo a la persona que estigui escoltant aquest vídeo que si vol investigar. Curiosament, em sembla curiós que aquesta interpretació coincideixi també amb aquesta permissivitat que hi ha d'aquest tipus de matrimonis en certes regions del món islàmic per justificar això que està advertint Elisa García de convertir a la dona en un objecte d'intercanvi. Hi ha moltes dones que es guanyen la vida amb això, i per tant és una forma de prostitució encoberta, això també ho critica la Dolors Bramont. Vinga, continuem. Finalment, també parla d'una sèrie de valors, que resumeixo ràpidament, cuidar-se i tractar-se bé dintre de la ració, el perdó i la paciència, una mica la flexibilitat per part de tots dos, sempre està parlant de tots dos. L'amistat, el tema de la diversió, tot està basat en la sunna del profeta, dels hadits o de la biografia, de les sires. El tema de la fidelitat, les finances, la llibertat de tots dos, dir-se coses maques, fins i tot és un dels pocs casos en què Muhammad accepta el tema de la mentida, la mentida piadosa, seria una mica permissiva, no sé, com una mica per mantenir la calidesa de la relació. I mantenir un cert equilibri en les expectatives, És a dir, a vegades demanem massa a l'altra persona o li demanem massa poc. Molt bé. Hamoud Abdelati, en quant al sentit del matrimoni, parla d'un fort vincle i
quant a la traducció de 2.228, i seguint amb aquest tema del sentit del matrimoni, no? Aquí ell el tradueix un grau per damunt que elles. És una leia famosa que la podeu buscar i segurament la traducció que trobareu és semblant a l'Abdelati. Però també hi ha una altra traducció diferent que veurem després, que és la proposada pels experts que ha consultat el Karami Cinqueté, que és un altre expert, però vull dir que jo quan parlo d'Isa García o d'Abdelati o de Karami Cinqueté, penseu que no estic parlant d'un senyor, o sigui, és una persona que està recolzada en moltes altres autoritats, vale? Per tant, bueno. Abdelati, llavors, aquesta qüestió, que ella interpreta així, en aquesta leia, Abdelati ho relaciona amb el que els psicòlegs anomenen lideratge instrumental. Llavors, aquí és on hi hauria aquest aspecte que ja vaig comentar amb el tema de la majoria d'edat i que el torno a remarcar perquè és molt important per entendre això. I és que si hi ha un lideratge instrumental vol dir que si l'home té, diguéssim, connotat, no? Un element de poder o un element en clau positiva, diguem així en general, a l'hora de guanyar diners, vale? Quina és la part de poder de la dona? Què li queda a la dona llavors? Doncs el que li queda a la dona és la maternitat, dintre d'aquest esquema. També recolzat per la Sunna, el tema doncs, de la importància de la mare, que ara no hi entraré. Però és obvi que aquests valors, tots dos, han canviat. El tema del valor dels diners s'ha potenciat i s'ha exagerat d'una manera notable dintre de l'evolució del capitalisme i del neoliberalisme. I el tema de la maternitat s'ha anat veient com un element més aviat com un pes, com un llast que has d'anar arrossegant una mica. I això es veu amb els permisos de maternitat, la visió que hi ha de ser mare en el món del cinema o en el món de la música. La mare està, el concepte de, o sigui, la idea de mare, no? Aquest rol està molt estigmatitzat, llavors la dona no té aquest poder. Ja prescindint que tu vulguis ser mare o no, això ja ho deixo de banda, assumint fins i tot en aquest plànol, no queda equilibrat. Llavors, davant d'aquest desequilibri, d'aquests dos trets culturals, diguéssim, el fet de, no sé, enriquir-se, guanyar diners i el fet doncs, de donar vida, el fet que hi hagi aquest desequilibri provoca canvis en aquest aspecte. Després hi ha qüestions lingüístiques sobre aquesta traducció també que serien discutibles. Vale. Següent aspecte, els aspectes legals d'Abdelati, remarca més o menys igual que Isa García, remarca més el tema de la dot per part de la dona o el dret de la dona a verificar l'estatus moral del marit, que sigui algú de confiança i tal, que no estigui enganyant i, per tant, doncs, la necessitat d'un document escrit, això també ho remarca ell, per validar legalment el matrimoni, tot i que això, no està, per descomptat no està a l'Alcorà i a la Sunna, jo no ho he trobat, no he trobat una cosa que sigui com, potser sí que està a la Sunna, però que sigui com una qüestió que serveixi per determinar que això és realment obligatori. Jo no he trobat. Sobre el divorci considera que ha de ser acceptat per les dues parts i si hi ha discrepància sobre aquesta voluntat intervindria el sistema judicial. Això és interessant, ho matitza ell i ho deixo aquí, ja cadascú. Jo crec que hi ha interpretacions que dirien que simplement, perquè a través de la Sunna sobretot es veu de hadith sobre el divorci, si la dona o l'home, és igual, però parlo de la dona com a persona doncs, discriminada i minoritzada, no? Al llarg de la història. Doncs si la dona vol divorciar-se no hi ha cap problema, això està ben recollit a la Sunna. A mi m'ha sorprès veure aquest tema de la intervenció del sistema judicial, però Hamoud Abdelati és l'expert i nosaltres no... Simplement us explico doncs, que existeix. Ara ho veurem també, si no ho he vist ja al vídeo anterior, en aquest vídeo, ja perdo una mica la visió del que hi ha a cada vídeo.
Finalment, demana més permissivitat en el divorci, critica que de vegades des del punt de vista judicial, que estigui d'acord amb aquesta pauta, amb aquest protocol, ell demana que hi hagi una mica més d'agilitat amb això, perquè si no el que succeeix és que la gent comença a practicar la infidelitat per forçar aquest divorci i ho troba, doncs, humanament degradant. L'Abdenur Prado, com a tercera interpretació, fa una perspectiva més global, citant a Ibn Arabi, com és habitual, i parla del concepte de nikah, del matrimoni. Nikah, doncs, diria ser la pluja, s'entén en aquest sentit, que la pluja es desposa amb la terra i, per tant, seria com la penetració d'elements actius en allò femení. Però ell no té aquesta visió de gènere, com veurem en l'últim vídeo, llavors considera que es pot entendre si l'ésser humà és femení i que d'alguna manera ens deixem penetrar per Allah, per aquesta divinitat que els signes del qual el trobem també en la realitat. Ens fertilitzem per tant de la seva paraula, tots els éssers humans, quedem embarassats d'aquesta paraula, això són paraules literals d'Abdenur Prado, agafo la seva al·legoria i li donem a llum aquesta paraula. Els fruits d'aquesta relació amb el tot, amb la font de tot, doncs Ibn Arabi els anomena els fills de l'amor, no? Són les coses que hem creat al llarg de la vida. És a dir, el matrimoni, com a conclusió, no seria una institució humana, sinó que el matrimoni és la manera de participar a l'ésser humà en processos cosmològics. I això es pot fer de diverses maneres, una de les quals seria doncs, formar una família, parella, tenir fills, però considera que no seria l'única manera d'entendre aquest concepte de nikah. Una mica com a conclusió, és veritat que hi ha tots aquests requisits legals que ha desenvolupat doncs, la tradició i la pràctica de l'islam al llarg dels segles, però en el fons del fons, des d'un punt de vista de mínims, doncs els dos requisits mínims seria tenir edat de responsabilitat moral per fer un jurament i una intenció sincera i lliure, voluntat per part de les dues persones. Estem parlant de casos extrems, jo què sé, faig la pel·lícula, no? Però que s'han quedat en una illa deserta, no? I vull dir, parlo en aquest aspecte. Però bueno, hi ha gent que considera que realment amb això doncs, és suficient. El que passa que també en el dia a dia, tenint en compte que vivim en societat i de més, doncs, es considera com un valor afegit clau el fet que hi hagi, per exemple, testimonis o, per exemple, la celebració a la mesquita doncs, no és en absolut necessària de la cerimònia ni que hi hagi un imam, perquè en aquest sentit és matrimoni civil. Si l'Alcorà prescriu la dot, és com una mesura de protecció per la dona en cas de divorci, una mena de pensió. Això és una mica el que us explicava del desequilibri de valors i de rols, no? Amb el tema de guanyar diners o el tema de ser mare. Per tant, ens preguntem què passa en un context social on la dona no treballa. El wali, el protector, és també una garantia en societats on la dona no té poder. I per això l'Alcorà s'ha d'entendre així. En altres cultures relaciona amb la importància que les famílies es coneguin. Per tant, també ens preguntaríem, en un context en què això no calgués, si cal un wali o no. Jo també em faria la pregunta si realment no cal, si realment vivim, parlo doncs, a Barcelona, Catalunya, si vivim en una societat realment on la dona se sent segura. No ho sé, no? A vegades tendim molt a l'autocomplaença, mirant altres societats i fragmentant la visió, o deformant fins i tot la visió d'altres societats i tendim en aquesta autocomplaença, no? I som poc crítics amb la igualtat de gènere, que realment està molt lluny de ser, des del meu punt de vista, està molt lluny de ser una realitat, almenys a Catalunya. Per tant, aquesta figura del wali, algú podria dir, el wali seria els cossos de seguretat, però també seria qüestionable que l'Estat
hagi de ser el garant de la seguretat. No sé fins a quin punt. Bueno, tot un tema. Això depèn del model polític de cadascú i en aquest sentit l'islam no es posiciona, o sigui, l'islam dona, des del punt de vista polític, dona unes pinzellades que delimiten, però l'islam no encaixa més en un partit polític o en un altre, o en un model polític o en un altre. Només descarta absolutament el que és la tirania, descarta que les persones no puguin decidir sobre el seu futur en societat i en col·lectivitat, perquè això és una pràctica que va fer el profeta. Descarta una sèrie de coses que són de drets humans bàsics i de sentit comú essencial, però després hi ha un marc general també. Per això, dintre del món islàmic, hi ha models polítics tan diferents, també. No parlo de tiranies, que això és gent que ha manipulat el missatge. Parlo de diferents models a l'hora de decidir polítiques en comú. Continuem una altra. L'elecció està basada, com dèiem, en la moralitat i en la capacitat de fer-se feliç l'un a l'altre. Ja existeix la possibilitat per a tots dos, aquí ja faig cites de l'Alcorà, que si voleu hi aneu, la possibilitat de tots dos de rebutjar-lo, si això no es compleix, això està estipulat a l'Alcorà. La dona té dret a exigir una dot al seu pretendent, però pot no demanar-li res. També té dret a no demanar la dot. El fet que aquesta relació s'hagi de fer pública també estaria estipulat en l'Alcorà com a expressió de cohesió social, de seguretat per a la dona en aquests contextos de patriarcat. És recomanable que hi hagi com a mínim 2 testimonis per assegurar la legitimitat, el que dèiem, així com els documents legals, però ja hem vist que això depèn del punt de vista, hi ha gent que ho considera més obligatori i d'altres que no ho consideren. En aquest sentit, el matrimoni islàmic, això sí que està clar, és civil, perquè no haver-hi una estructura, una institució religiosa, això sí que no existeix enlloc, doncs no cal la presència ni d'un imam, ni d'una mesquita, ni un registre unificat. De fet, això també passa amb el tema de ser musulmà, és a dir, quan ets musulmà doncs no tens cap paper. Hi ha hagut algun intent, no sé, hi ha gent que a vegades es demana, com tenir un paper per anar a segons quins llocs o estudiar segons què, però realment no existeix aquesta burocratització del fet de ser musulmà, del matrimoni, tot plegat. Un altre. Convivència i la relació de parella. Un altre hadith d'aquests famosos és el següent. Diu, la dona és com una costella, si tracteu de posar-la recta, es trencarà. I si voleu obtenir benefici, feu de manera que conservi la seva curvatura. Per tant, una mica això s'entén en clau de solucionar conflictes, no? Solucionar, perquè de fet això ho podríem traslladar a qualsevol conflicte que puguem tenir, però com en el cas de les relacions, de vegades els conflictes són molt passionals, són més sentits i d'aquí la necessitat, potser de tenir una mica d'exemple del profeta, de les coses que va dir, més enllà del que diu, òbviament, l'Alcorà, com veurem a continuació. En la resolució de conflictes, en primer lloc hi hauria el diàleg entre les dues persones, després es proposa d'una distància física, si això no funciona, doncs una distància física dins de la mateixa casa. El dret fins i tot a no mantenir relacions sexuals amb un límit, això sí, durant 4 mesos, perquè tampoc es tracta de torturar l'altra persona, hi ha un límit de 4 mesos. Després hi hauria una separació temporal, tenint en compte que la dona té dret a quedar-se a casa. Hi hauria la intervenció també de mediadors, de cada família, per poder intentar buscar punts en comú. I el divorci es fa, un cop s'ha decidit el divorci, es deixa un període de 3 mesos més per poder reflexionar. Es volen evitar aquestes, això ho diu el Karami Cinqueter, es volen evitar aquestes decisions preses des de l'emoció desfermada, des d'un arrebato i impulsiu, que després et penedeixis. Es vol que sigui una decisió reflexionada, perquè moltes vegades si es tenen fills fins i tot afecta més persones. Hi ha dret a 3 divorcis, això és molt interessant pel que es pot desprendre sobre com entén l'Alcorà, la naturalesa humana, fins a quin punt és
és com realista, no?, en relació a la naturalesa humana. Fins a 3 divorcis, això sí, amb la mateixa parella. El tercer ja és definitiu, perquè si no tornem a la comercialització de la dona com a objecte, i si això és infinit, doncs al final la gent, l'home sobretot, doncs s'acaba aprofitant, no?, per altres interessos que no tenen a veure amb l'essència del que és el matrimoni. Mirem aquesta famosa Leia i reflexionem si això es tracta de violència de gènere o de consell sobre la relació. Diu, els homes són responsables d'aconsellar a les dones des de la diferència i tenen l'obligació de mantenir-les amb els seus béns materials. Recordem el context històric de patriarcat i en el que la dona ni pinxa ni corta, i per tant aquí el que està demanant a l'home i l'està obligant és a mantenir-la amb dignitat. Les dones compassives i íntegres obeeixen la divinitat i, en absència del marit, es mantenen fidels, tal com la divinitat ordena. Per tant, està exposant diferents obligacions per part de tots dos. Aquelles dones que també ho maltracta o mala relació, animeu-les, prengueu distància, no compartir llit amb elles i, per últim, abandoneu la casa temporalment. Per tant, està graduant en cas que hi hagi discrepància, hi hagi mala relació, està graduant, i és impossible que aquesta llei, que és la que s'acostuma moltes vegades a interpretar com a pagar-les, el tema de la violència, no és impossible interpretar-la així, i és una interpretació ja que cada cop està quedant més minoritzada. També des de l'islam tradicional tampoc és que, vull dir, moltes vegades doncs, també s'ha interpretat això d'abandonar la casa. Per tant, això una mica depèn del paradigma cultural des del qual la persona està llegint l'Alcorà. Si per a aquesta persona doncs, és habitual estovar a la seva parella, doncs ella llegirà des d'aquestes ulleres, llegirà així la llei. Però realment, des del punt de vista lingüístic, ara ho veurem, és impossible interpretar aquest verb, el daraba, com a pagar. Si us obeeixen segons el que ordena la divinitat, fixeu-vos, per tant, aquí que no és que estiguin obeint el marit, sinó que estan obeint la divinitat. Això és important, perquè el marit també està obeint la divinitat quan està fent-se responsable de la part econòmica de la família. I aquí està demanant a l'home doncs, que no les reclameu ni recrimineu més, no? Aquestes dinàmiques en la relació de rancúnia, no?, que es genera i que doncs, l'islam vol deixar apartades, aquestes dinàmiques tòxiques. La interpretació, com us deia, d'aquest verb, no?, del daraba. Bé, a l'hora d'interpretar, doncs, primer lloc, el context de la Leia, com us deia, és una explicació gradativa per mediar la parella, mantenir la distància, no dormir al mateix llit, i per tant la tercera opció és molt estrany trobar colpejar-les. El més lògic seria abandonar la casa. I amb el matís aquest, que aquí ha d'abandonar la casa, és el marit. Quan l'Alcorà parla de golpejar, utilitza moltes vegades el verb jazala. Jaraba vol dir gairebé sempre a l'Alcorà viatjar o anar-se'n, i aquí us poso les referències. A la Sira, la biografia de Muhammad, l'únic cop que el profeta va tenir un problema conjugal, el que va fer és allunyar-se de la seva esposa durant un temps. Per tant, l'exemple de la Sunna també ens demostra que l'opció ideal és la de mantenir una distància amb la parella quan les coses no funcionen. Altres interpretacions menys esteses doncs, seria fer l'amor o donar un toc com una brisa. Aquestes són les que encara mantenen doncs, la idea aquesta d'un cert dret de l'home per pagar la dona, encara que sigui com una brisa en una fulla, no és res. Llavors això tampoc tindria sentit realment des del nostre punt de vista, però la posem aquí. I aquí tenim les fonts d'informació. Tanmateix, hi ha una altra interpretació també del Hussein Labras. Ell també dona com molts arguments lingüístics i a més la podeu consultar en l'Instituto Teológico de Estudios Islámicos, en l'ITEI. De memòria ara no me'n recordo, però sé que quan la vaig llegir també em va semblar interessant aquesta altra interpretació. Vinga, contra la violència de gènere.
com pot ser que un de vosaltres golpegi a la seva dona com un animal si la nit ha de dormir amb ell? Això és un hadith, també autèntic. El millor musulmà és aquell que tracta bé a la seva dona. Després, a vegades també es diu no, però les dones esclaves sí que se les maltracta. Bé, doncs l'Alcorà diu, si aquesta és referència a les esclaves, es casen i cometen una deshonestedat, patiran la meitat del càstig de les dones lliures. Recordem també que l'esclavitud a l'Alcorà hi ha una primera fase en què es demana que és un bon tracte en els esclaus, seria aquesta leia, i més tard ja es prohibeix de forma definitiva. Els canvis, des de la perspectiva de l'Alcorà, s'han de realitzar sempre de forma gradativa, no es pot fer un canvi radical que la gent no pot assumir, no? S'ha de fer un canvi gradual. La lapidació no existeix a l'Alcorà, i si hi ha un hadith que parla de lapidació és per condemnar-lo. Per tant, aquí no hi ha més discussió, és impossible. Per tant, tota aquesta gent, aquestes coses que a vegades surten a la tele, doncs no, són tradicions que són preislàmiques, i com dèiem, quan tens un paradigma cultural doncs, molt, diguéssim, interioritzat, doncs passen aquestes coses, no? Que interpretes així l'Alcorà com a tu t'agradaria que fos les coses i no. La infidelitat, la paraula adúlter apareix tant en masculí com en femení, i recordem igualment que quan es parla en masculí, com passa moltíssimes vegades a l'Alcorà, és com a forma no marcada, per tant inclou també la part femenina. La jurisprudència demana que la persona ho hagi dit o fet públic 4 vegades. Això és important perquè implica realment que la pena, diguem-ho així, per al cas de la infidelitat ha de ser en casos molt extrems en què la persona doncs, no tingui cap tipus de... no sé, cap tipus de recança a l'hora de fer mal a les altres persones, perquè, o sigui, en el fons, la infidelitat es censura perquè contamina la relació i perjudica el benestar emocional i de les altres persones i dels fills, etc. I de l'estabilitat emocional, diguem-ho així. Però realment el que es penalitza de forma radical, diguem-ho així, a l'Alcorà, és el fet de fer-ho públic. Són coses diferents. Insistim també que entrem dintre el paradigma d'una persona que decideix lliurement ser musulmana, etc. I llavors, si accepta ser musulmana, doncs ha d'acceptar una sèrie de valors, els ha d'assumir. Això no vol dir que la gent no pugui cometre errors, però quan es fa públic 4 vegades això, implica una certa hipocresia en relació a ser musulmà i els valors que s'ha d'assumir. Si a la persona no li agrada el que diu l'Alcorà, doncs simplement no li agrada seguir l'exemple de Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, doncs simplement que no el segueixi. Llavors aquí entraríem en un altre debat, que seria què passa si una persona deixa de ser musulmana. Això seria un altre tema per un altre vídeo. Però una mica aquesta seria la idea, la coherència entre el fet de decidir ser musulmà i el fet de, com a mínim, no ostentar un error que fereix emocionalment a les persones tant, no? En la seva dignitat i que comporta elements de decència. En fi. Què més? El que dèiem, que és molt complicat de demostrar la infidelitat. Una altra cosa és que després en alguns països doncs s'utilitzi, es manipuli tot això per oprimir a la dona i per oprimir els seus drets. Però realment el que diu l'Alcorà és una qüestió molt concreta. Crideu a 4 testimonis de vosaltres contra aquelles dones que cometin deshonestedats. Si donen testimoni, tingueu-les... fins aquí. 4 persones, 4 testimonis, exacte. 4 testimonis que hagin dit o hagin comès, per tant és una cosa molt complicada. I llavors hi ha aquesta primera leia, que és potent, perquè el que està una mica...
s'està revelant en un context en què aquesta pràctica era molt comú i per tant el càstig que s'aplica a tots dos doncs això s'aturi d'una manera com radical. En aquest cas, com que és una qüestió tan estesa i tan perjudicial per la dona, sí que s'aplica d'una manera com més taxativa. I llavors diu, tingueu-les a casa fins que mori, fins que la divinitat es procuri una sortida. Clar, si tu només cites aquesta part, sembla que doncs, sigui més perjudicial per la dona, però després diu que el càstig s'aplica als dos que ho fan. Això és molt important. Aquest càstig de fins que morin, insisteixo, doncs era com molt... però és que era una pràctica molt, molt habitual i perjudicava essencialment a la dona. I en lloc de castigar només a l'home, doncs es castiga a l'home i la dona. I un altre aspecte, un element interessant és que hi hagi el penediment. El penediment, sempre la compassió també, és un penediment que ha de ser sincer, evidentment des del punt de vista legal no s'avalua el grau de sinceritat de la persona, és una qüestió que transcendeix i que sobrepassa l'aspecte de la legalitat, però sí que hi ha aquesta part de penediment sincer, fins i tot en el cas en el que hagis ostentat aquesta infidelitat. La divinitat és indulgent i misericordiosa. Per cert, no ho he comentat abans, però que una dona violada mai es considera adúltera. Vale? Això també queda clar. Isa García explica que llavors aquesta pena duríssima va ser substituïda més tard per una altra, que és la següent: a la fornicadora i al fornicador apliqueu-los a cadascun d'ells 100 fuetades. I a les persones que difamin, perquè clar, aquí tindríem el problema de la gent que estén rumors i de més, o que donen fals testimoni, i no presentin els 4 testimonis i tal, que dius que aquests dos han sigut infidels, però no presenten els 4 testimonis, doncs se'ls hauria de donar 80 fuetades pràcticament igual, que siguessin sigut infidels. I, en aquest cas, no s'acceptarà mai més el matrimoni. Ells són els perversos. Això és molt important, perquè fins i tot en cas de cometre infidelitat el teu testimoni pot ser vàlid en altres casos de la vida social, però si tu difames, en el fons té molta lògica, si tu difames, a més de les 80 fuetades, no s'acceptarà mai més el teu. Per tant, en un cert sentit, és pitjor difamar que ser infidel. No? Jo crec que, no sé, és una opinió personal meva, és una impressió, no? Tot i que aquests graus que un tipus d'error és pitjor que un altre és bastant qüestionable dintre del Corà. I també és qüestionable, hi ha gent que considera que això de que les aleies siguin substituïdes per unes altres, això s'ha de limitar moltíssim, perquè això de la substitució d'una aleia per una altra també a vegades justifica canvis que acaben deformant el missatge. Bueno, és un tema que no hi entro però que existeix. Val? Hi ha intèrprets que són més propicis a interpretar així el Corà, com unes aleies que acaben substituint unes altres perquè es revelen més tard i no sé què, i d'altres que pretenen buscar més la coherència de tot el Corà, entenent que el Corà és polisèmic, òbviament, el Corà és polisèmic, però, bueno, que hi hagi una coherència, no?, dintre del missatge de l'Alcorà. Però ja dic, jo aquests temes no hi entro molt perquè no soc expert. Vinga, continua. El dret dels marits. En el context del divorci diu: les divorciades hauran d'esperar 3 menstruacions i no els és permès ocultar el que l'ha creat en els seus ventres, si és que creuen en Allah i el dia de la recompensa. Els seus marits tenen més dret a tornar amb elles durant aquest termini si desitgen reconciliar-se, i els homes tenen un grau superior per a elles. El 228. Aquesta és la leia que abans he esmentat, doncs, com Lisa García parlava que els homes tenen un grau superior que elles, no ho interpretava així, tenen més dret que elles, referint-se a aquesta, el que Hammurabi de Latí anomenava el lideratge instrumental, el diferent rol que té, no? Que el marit doncs, seria mantenir i en aquest sentit tenen un grau superior, però que després la dona tindria un grau superior en tant que mare, no? En tant que persona que dona vida, que
fecunda i dona vida, que també doncs, tindria aquesta connotació positiva a la societat, que avui dia, insisteixo, doncs sembla que s'ha diluït. Vale, però existeix una altra manera de traduir això o d'entendre això. Quan es diu que els seus marits tenen més dret, es refereix a tenen més dret que altres homes. Si mirem el context de la Leia, el que veiem és que en aquesta pausa de divorci, de reflexió de 3 mesos, el que pot passar és que la dona s'hagi que esperi un fill, però encara que no tinguessin fills, si tenen fills encara més. Doncs el que pretén dir l'Alcorà és que la dona, mentre s'ho pensa, que tingui en compte que el marit d'ara doncs té prioritat en la seva decisió, que el tingui més en compte, en definitiva. Que la parella actual la tingui més en compte que no pas una parella nova, perquè, és això. I quan diu que els homes tenen un grau superior, es refereix que aquests marits tenen un grau superior en relació als altres homes. Per tant, és una interpretació, crec que bastant interessant, que té molta coherència també amb l'Alcorà. Però no vull dir que l'altra sigui necessàriament errònia, sinó que potser aquesta, no sé, amb el context de globalització i de xoc de valors culturals, diguem-ho així, no sé, sembla també que pot ser una interpretació interessant per a determinats contextos, diguem-ho així, no? Com a mínim. Pot ser una interpretació interessant per a determinats contextos socials i culturals. Vale. Això és el que us deia, tampoc no... Sobretot si hi ha un nen. Si hi ha un nen, doncs encara l'ha de tenir més present, no? Òbviament, a la inversa també, vull dir que aquí el que passa és que està parlant del dret de la dona a divorciar-se i dintre d'aquest dret de la dona a divorciar-se, doncs per això parla d'elles, però en altres casos parla d'ells, no? Ja diem que això d'aquestes qüestions, doncs, moltes vegades es parla d'homes o de dones i en el fons s'estan referint a tots dos, no? Això deixem. El divorci pot revocar-se 2 cops, com dèiem, aquí tenim l'Alcorà, després només queda viure segons el que és costum a cada cultura, això és molt important, que ara ho explicarem també. El repudi és l'acte més execrable dels que estan permesos. El context previ és que era revocable per part de l'home tantes vegades com volia. Per tant, el fet de fixar-ho 3 vegades evita una mica que l'home abusi de la dona, en definitiva. Avui dia, fins i tot, després del tercer matrimoni, a vegades es força un matrimoni, es força... Perquè l'única manera de tornar-se a casar, diguéssim, per 4a vegada, és que l'home o la dona estiguin amb un altre. I llavors el que fa el marit maltractador, després d'haver-se divorciat per 3a vegada de la seva dona, és forçar-la a casar-se, a tenir relacions o a casar-se amb un altre, tenir relacions amb un altre, i que es divorciï i llavors sí que es pot casar amb ella per 4a vegada. És un procés una mica rocambolesco, i en el fons el que pretén és mantenir aquest paradigma patriarcal, que dèiem, que comentàvem abans, i manipular i tergiversar el missatge de l'Alcorà, per benefici propi, per garantir aquestes... El que fa, per tant, l'Alcorà amb això de limitar els 3 divorcis, simplement és això, és protegir la dona dels abusadors reincidents, de l'espiral en què fins i tot una dona es pot veure atrapada, perquè una dona, a vegades en aquestes situacions d'opressió no té capacitat per decidir, però si almenys, diguéssim, es pot acollir a aquest esperit, aquesta idea radical i essencial de l'Alcorà, de limitar aquesta reincidència i aquest abús, com a mínim es pot veure protegida des d'aquest àmbit. Aquesta protecció, clar, en l'època del profeta Muhammad, moltes vegades l'exercia Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. No és que es tracti d'una qüestió masclista, és que era una qüestió del moment.
en el moment la dona no tenia cap mena de poder. I Muhammad d'alguna manera doncs, de vegades exercia com a jutge en casos en què la dona era maltractada. Però això no vol dir que sigui l'home el que hagi de sempre solucionar aquests problemes, sinó simplement era un pas endavant cap al respecte de la decisió de la dona. Veiem aquest hadith. Igual, potser entendrem una miqueta més el que vull dir. No veig res dolent en el meu marit, deia una dona, però em vull divorciar. Muhammad li pregunta si tornaria al jardí que el seu marit li va donar com a dot, no? El seu marit li va donar un jardí com a dot. I ella diu que sí, i Muhammad parla amb el marit perquè es divorci. Per tant, simplement Muhammad demana aquest tema, aquesta pregunta financera, diguéssim, ja hem dit que era com una mena de pensió, no? Tenim un jardí, pensem en tot el que comporta de benefici econòmic, primer punt, és interessant veure que la dona tampoc és que vegi res dolent amb el marit, però es vol divorciar, perquè ja no ho sent. Per això ens sorprenia doncs, la idea de Mahmoud Abdelati, no? de la idea del jutjat, no? Potser és un tema per protegir, no? Una mica com el rol de Muhammad, no? Per protegir els drets legals de la dona, potser seria això. I després que la dona és la que decideix. És la dona la que decideix. Muhammad li planteja una sèrie de preguntes, això ho fa molt, quan tant homes com a dones, Muhammad el que fa és reflexionar la persona sobre la seva decisió o sobre la seva idea i tal. A vegades Muhammad doncs, estarà d'acord i de vegades no. En aquest cas sí, Muhammad està d'acord, veu claríssim que la dona té dret a divorciar-se i llavors fa de mitjancer això, parla amb el marit perquè potser doncs, el marit doncs, està entestat, doncs, tampoc sabem tot el context, però pot ser que el marit doncs, no tingui una actitud prèvia positiva en relació a això i per tant és ell que parla. Vale? Però, doncs això. Dins de la relació, l'Alcorà anima a gaudir dels plaers del sexe. Les dones són per vosaltres com un camp de llaurar, per tant sembreu al seu camp quan vulgueu. Aquesta aleia, òbviament, dintre de tot el que hem explicat, de la relació de parella i tal, s'entén perfectament. Ara, s'entén tranquil·lament doncs, que sempre respectant doncs, tot com veurem també a continuació, encara citarem més hadits i més sunna en relació a aquest aspecte, però que sempre, òbviament, que la dona vulgui. El que vol dir és que no us sentiu malament a l'hora de fer sexe, al contrari, sentiu-vos bé, perquè fins i tot mireu el que diu després. Feu obres de bé perquè se'n beneficiïn, tingueu consciència de l'emiratge que us trobareu amb ell i dona la bona notícia als que tenen convicció, o sigui, practicar el sexe dintre de la relació, diguem-ho així, de la relació del matrimoni, del nikah, digueu-li com vulgueu, doncs és una cosa que et porta no, cap a la transcendència, diguem-ho així, igual que fer obres de bé. A partir d'aquí, doncs, els exegetes, els intèrprets, doncs, veuen l'anticonceptiu com una qüestió doncs, permesa dins de l'islam. L'avortament és permès, aquí hauríem d'entrar, només ho esmento, no entro en l'argumentació. L'avortament és permès durant els 4 primers mesos de l'embaràs, pot ser més temps també, si en depèn la vida de la mare. No es permet tenir relacions sexuals durant la menstruació, per respecte també cap a la dona. Sobre el matrimoni mixta. Històricament els musulmans només es poden casar amb els que creuen en una sola divinitat. Hi ha aquesta llei, diu, se us permet casar-vos amb dones creients honestes i les honestes que van rebre el llibre anteriorment. Interessant que tant en les dones, diguéssim, que tenen convicció, no? Les que serien l'exemple de Muhammad, i les que segueixen el llibre anteriorment, que aquí s'interpreta moltes vegades com a cristians i jueus, però hi ha gent que interpreta el llibre com una qüestió més general. De fet, tothom sap, o sigui, la paraula kitab sí que és cert que tots els intèrprets estan d'acord en que hi ha com una revelació primigènia i tal. Ara que aquí s'hagi d'interpretar com a revelació primigènia, doncs hi hauria discrepància. Sempre que compliu la condició de donar la dot, amb intenció sincera de casar-vos, no per fornicar o tenir-les com a mans secretes, és a dir, no per
maltractar la dona i cosificar-la. Qui rebutgi la convicció, les seves obres hauran sigut en va i l'altra vida estarà entre els perdedors. Per tant, ja d'entrada tenim aquesta qüestió, de si aquí entren cristians i jueus i tal. I aquest seria l'ordre que se'ls dona amb ells, els homes vull dir, per casar-se amb dones tant si són musulmanes com si no ho són. Ja dic, la idea aquesta, seria qüestionable. Després, hi ha una altra que el que diu, una altra llei que el que diu no us caseu amb dones idòlatres. Clar, idòlatres també s'hauria de veure a veure què vol dir això d'idòlatre, no? Perquè parla del shirk, i el shirk no és exactament idolatrar estàtues. El shirk és una qüestió com molt més àmplia, no? Ja dic que això s'hauria d'entendre des de diferents punts de vista. És a dir, idòlatre no és sinònim simplement de no musulmà. Aquesta és la qüestió. I per descomptat el tema d'infidel i tot això, és que ara no em puc allargar. Això està bastant explicat, ja ho explicarem. En vídeos en castellà està molt trillat ja. No us caseu amb dones idòlatres, excepte que tinguin convicció de l'experiència i raonament de la divinitat, ja que una servidora de la divinitat és millor que una idòlatra. Insistim que el shirk pot ser el shirk de l'ego, el shirk en els diners, el shirk perquè creus que aquesta persona, aquest actor, aquest cantant és la millor del món o és el millor del món, etc. Encara que us atregui més. No caseu els idòlatres amb les dones de les que sou responsable fins que ells no tinguin convicció. Doncs aquí tindríem el... Clar, hi ha una lluita per l'actualització d'aquesta interpretació, que ja no entraré més. Un esclau creient és millor que un associador, també. En aquest cas, s'utilitza tant el masculí musric com el femení musricat. Per tant, a partir d'aquí hi hauria gent que interpretaria això, que realment una dona musulmana sí que en alguns casos es podria casar amb un no musulmà, però sempre que tingui una certa convicció. Què vol dir tenir certa convicció? Per a alguns seria ser cristià o jueus, per d'altres voldria dir simplement no entrar en el shirk, no entrar en l'adoració de l'ego, dels diners, i per descomptat no entendre la divinitat d'una manera tirànica, diguem-ho així. O extremista, fins i tot. El dret a la intimitat de la dona. Hi ha un hadith, citem aquest hadith de Muslim, el més pervers entre la gent, l'ull d'Allah, en el dia de la recompensa, és l'home que va a la seva esposa i ella va cap a ell i després ell escampa el seu secret. Aquest seria el més pervers. Aquestes expressions són expressions, com us dèiem, que sempre són molt extremes, és una manera de parlar. Però sí que és cert que està censurat el fet d'escampar els secrets íntims de la dona. Fins i tot aquesta expressió s'interpreta com a l'acte sexual, és a dir, escampar els secrets, no només els secrets que pugui dir, sinó secrets físics, secrets de vam fer aquesta postura, no sé què, mentre estàvem allà, i aquest tipus de coses. Prohibició de matrimonis temporals, relacions amb esclaves fora de compromís, això ho hem comentat abans, i com que m'estic allargant bastant, aquest ja me'l salto, us el deixo perquè us el llegiu a la pantalla i ja me'l salto perquè m'estic allargant molt. El tema del divorci crec que també l'he explicat bastant, també us deixo ja a la pantalla. I la Sakina, que també l'he comentat, i que us dono més referències en el Corà. El tema de les tasques de la llar, que a vegades diu que la dona ha de fer les tasques de la llar, us deixo aquests hadits. Alguns llibres fic, alguns, segons el Karami Singatè, aquí ho trec molt de l'Adam Acadèmia, del Karami Singatè. Alguns llibres fics diu que és una cosa com natural, que les dones facin feines de la casa, però tenim aquests hadits d'Aisha, per exemple, diu que acostumava a fer el profeta a casa, i Aisha deia, era un ésser humà com els altres, rentava la seva roba, munyia les cabres i se servia ell mateix.
Llavors, aquí parla de l'autonomia del profeta en les tasques de la llar, però és que n'hi ha un altre també, en aquest cas recollit per Bukhari, que diu que el profeta acostumava a estar al servei de les seves esposes. I fixeu-vos que no utilitza la paraula ajudar, sinó servir, no? Puntualitza el Karami Singaté. Per tant, no està parlant simplement d'allò de tant en tant fer alguna cosa, no, de cuidar-se de les seves coses i fins i tot d'estar al servei de les seves esposes. Per tant, això, res, el bon musulmà, diguem-ho així, doncs ajudarà, no, servirà a la seva esposa a l'hora de... És que per mi ajudar, personalment ajudar sí que ja s'entén que és participació absoluta, o sigui, no és 50-50, per mi ajudar pot ser 80, o sigui que jo faci el 80% i tu el 20%. Però bueno, entenc el que vol dir el Karami, entenc el que vol matitzar, perquè a vegades la gent amb aquesta paraula d'ajudar doncs interpreta, bueno, doncs res, doncs un cop a la setmana reto els plats i ja està, no? I amb això ja faig. La dona s'ha d'estar a casa, continuo citant, font d'informació principal a la Acadèmia del Karami Singaté. Diu, dones del profeta, vosaltres no sou com les altres dones si teniu consciència de la divinitat. No parleu amb veu dolça de manera que qui tingui el cor malalt senti alguna atracció. Parleu correctament dintre del que és raonable. Estigueu a les vostres cases. Aquesta és la frase polèmica. I diu després, no us exhibiu obscenament com es feia en altres temps preislàmics i feu l'oració, pagueu el zakat, tal. Clar, què passa aquí? Que està parlant d'un estil de vida. Està dient que la dona que parli correctament, que estigui a casa, que faci l'oració i que pagui el zakat. Llavors el Karami utilitza una metàfora molt maca, molt eloqüent, que és quan dius a algú que, doncs, mira, és que jo ara he d'estudiar i m'estaré tot el dia a casa estudiant. I potser no vol dir exactament estar tot el dia a casa estudiant, no? Si has d'anar a comprar o has de fer qualsevol cosa, doncs sortiràs. Tampoc vol dir estar tot el dia a casa. És com una actitud, no? Que dius, bueno, doncs tindré una vida intensa ara, i ja està. És un estil de vida. Res més que això. Però no, en absolut se la prohibeix de sortir de casa. Tampoc s'encoratja l'obediència al marit, necessàriament, sinó l'obediència, doncs, a l'essència humana, a la fitra, a l'essència del missatge diví que tots portem a dins i que també està guiat per missatge de l'Alcorà. Si obeeixes al marit, entres al paradís. Aquest és el super hadith, no? Que un interpretaria doncs, com a masclista i tal. Però és que resulta que Taha, explica el Karami, no només es pot traduir com a obediència, sinó que es pot traduir com a lleialtat i fidelitat. Llavors això canvia molt la cosa, no? Si us desagrada alguna cosa d'elles, pot ser que no us agradi una cosa en què Allah ha posat un bé per a vosaltres. Ja l'he citat abans i, evidentment, doncs, això implica que la dona a vegades faci coses que no és el que el marit voldria, punto pelota. Context, el següent hadith, el context és estant a la nit al llit, estan Muhammad i Aisha, i Muhammad demana permís a Aisha per anar a resar. Clar, anar a resar és un acte d'adoració. Llavors, si Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, demana permís a la seva esposa Aisha, alaihi salam, doncs per anar a resar, per fer un acte d'adoració, imagineu doncs, en fi, per altres coses, vale? Per tant, la capacitat de decidir d'una dona i de no obeir el marit, doncs es queda clar, val? Per tant, en fi, quan es mira en la globalitat, com dèiem, de l'Alcorà i la Sunna, tot queda com molt clar. Finalment, doncs, una cosa molt estipulada també és que la shura, la consulta, és un element fonamental en l'àmbit de la parella, no? Esmenta el Karami Singaté. L'obligació de la dona de satisfer sexualment al marit, no? A partir d'aquella llei de llaurar els camps i tot el que més, doncs, si el marit desitja mantenir relacions sexuals i la dona no hi va, que tenim el hadith que recolzaria això, desagradarà a Allah fins que hi vagi, no? I també Bukhari diu llavors aquí contrastem amb un altre hadith de Bukhari que diu la teva dona té un dret sobre tu i per tant el context en el que s'ha d'entendre això és que està parlant d'una situació de conflicte, de boicot sexual. Recordem que hi ha un límit de 4 mesos de no tenir relacions simplement perquè doncs, estàs enfadat, no?, amb la teva parella, però hi ha un límit, no? I llavors quan
es traspassa aquest límit és quan, bueno, doncs, és un boicot sexual i llavors es diu que això no... Vull dir que si al final la cosa deriva en una situació de distanciament i de possible divorci, doncs ja és una altra història, això ja és un altre tema, si hi ha una situació de divorci i de més. I per descomptat si hi ha una situació de maltractament, és que això està molt estipulat en el que és la Sunna i l'Alcorà. Molt bé. Doncs a partir d'aquí ja estaria tot explicat, vale? Ha sigut un vídeo una mica dens, crec, i llarg, vale? Però bueno, espero que més o menys la part essencial doncs, ja quedi clara. Vale? Vinga, que vagi molt bé doncs i que passeu un bon